Doncs benvingudes, gràcies per venir a tothom. Avui presentem la quarta Àgora, que tenen el nom de Cardedeu en Transformació, idees i projectes de canvi per un nou Cardedeu. Aquesta és la quarta, anteriorment ja s'havien fet 3 edicions, una edició que era Cardedeu en bici i a peu, que tractaven temes de mobilitat. Després vam fer una segona tractant el tema de l'habitatge, que era sota el títol Cap a una oferta d'habitatges assequible, i per últim vam fer una àgora també d'agroecologia. Les àgores consisteixen que com a govern expliquem a la ciutadania les principals apostes estratègiques que tenim i les polítiques concretes d'aquestes apostes estratègiques. Avui l'àgora és sobre polítiques d'igualtat i coeducació, l'hem titulat Cardedeu, comunitat igualitària, i la idea és explicar-vos les polítiques o com des de l'Ajuntament hem entès que hem de tirar endavant aquestes polítiques d'igualtat i coeducació. Nosaltres entenem que aquestes polítiques les hem de fer sobretot amb la complicitat del teixit social del municipi. Per altra banda, també analitzem que tot i que la igualtat formal a casa nostra ha avançat molt i sobretot gràcies a les lluites que ens han precedit del moviment feminista. De fet, és important que diguem que aquí a Cardedeu, gràcies a moltes companyes que han estat en col·lectius com a Donat o Cardedeu Feminista, gràcies a elles segurament avui estem parlant que estem fent aquestes polítiques a Cardedeu. Tot i que aquesta igualtat formal ha avançat molt, la nostra societat encara està travessada per desigualtats. Totes sabem que hi ha situacions de violència que sovint estan produïdes per aquestes desigualtats, que sovint acaben en vides de persones, però més enllà d'aquests casos més visibles, la violència sovint és molt més quotidiana, molt més sutil i molt més normalitzada i invisible. Així doncs, com a objectiu estratègic, entenem que per començar necessitem fer una bona diagnosi de quina és la situació al municipi de Cardedeu. També tenim clar que hi ha una qüestió que és molt important, que és incidir en l'àmbit educatiu. I tot això per què? Tot això perquè entenem que hi ha uns condicionants socials i culturals que estan molt arrelats a la nostra societat pel patriarcat i que per canviar-los no és una tasca fàcil i és un avenç molt lent i en l'àmbit educatiu creiem que tenim molt camí a fer. I tot això entenem que no es pot fer sense la complicitat de la ciutadania. Jo no sóc un expert en aquests temes, tot i que gràcies a molta gent que em dona suport o que dona suport a la regidoria, que els he de donar les gràcies a algunes que esteu aquí, estic aprenent moltíssim, però sí que tenim avui gent molt experta i gent que té molta trajectòria, i entre elles està la Marina Subirats. La Marina Subirats és sociòloga, va ser directora de l'Institut de la Mujer i regidora d'Educació a l'Ajuntament de Barcelona. I en el camp de la sociologia s'ha especialitzat en l'educació i l'estructura social i des del 2006 és catedràtica emèrita de Sociologia a la Universitat Autònoma de Barcelona. Ella el que farà, com amb les anteriors àgores, és aquesta visió més experta, aquesta visió més global de què són, en aquest cas, què són les polítiques d'igualtat i la coeducació. I si vols començar, serà un plaer. Vols tu primer? No? Tu mateixa. Molt bé, doncs moltes gràcies. Escolteu, si no em sentiu, intentaré parlar alt. Si no em sentiu, però bé, dieu-m'ho. I a més aquí hi ha llocs, potser els últims, si voleu venir cap aquí, perquè ho dic perquè no sé si la meva veu donarà per tant. Per tant, si la baixo sense donar-me'n, m'ho dieu. Bé, doncs, bona tarda a tothom i moltes gràcies de que m'hàgiu convidat i sobretot de que hàgiu decidit fer un pla d'igualtat a Cardedeu i l'hàgiu centrat amb la coeducació.
per tota una sèrie de coses que us explicaré, que és el que jo penso, doncs crec que efectivament és un bon començament, és una bona manera d'enfocar-ho. Mireu, parlant primer de les polítiques d'igualtat. Què ha passat al nostre país? Doncs ha passat que quan vam començar, jo que ja soc gran, tinc trajectòria i tot això, doncs me'n recordo, diguéssim, de l'etapa de la transició, quan estàvem en una situació d'absoluta desavantatge de les dones, ni tan sols sabíem per què, ni tan sols sabíem què havia passat, i es va haver de començar a veure què es feia. I en aquell moment es va pensar que si canviàvem les lleis, canviarien les coses. I es va fer un esforç molt gran per anar canviant les lleis. Per què? En aquella etapa les lleis eren molt desigualitàries. És a dir que, per exemple, doncs, hi havia moltes coses. En cas d'adulteri, els homes no tenien cap problema. Les dones podien anar a la presó, per exemple, és a dir, totalment desigual. Evidentment, l'avortament no estava contemplat. En les feines la desigualtat salarial era immensa, i així successivament. Hi havia èpoques del franquisme en els quals una dona no podia obrir un compte a nom seu en un banc, perquè necessitava que el seu pare o el seu marit o el seu fill fos qui la valés, etc. Per tant, va començar una etapa de canvi legal, perquè, efectivament, la Constitució del 78 va dir que no hi podia haver cap forma de discriminació, tampoc per raó de sexe. Em va deixar una grossa, que és la de la monarquia, que sempre s'ha dit que s'ha de canviar, és a dir, el fet que, en el cas de la Casa Reial, qui ocupa el tron no és la persona que ha nascut primer, sinó que és el primer baró. Això fa molts anys que es parla de que s'ha de canviar, però la veritat és que no es canvia. En tot cas, s'han anat canviant les lleis. Però què veiem? Que aquesta desigualtat, que ja no està a nivell legal, segueix estant a nivell real. De manera que no n'hi ha prou en canviar les lleis. És un pas necessari, perquè, esclar, si la llei diu que una cosa diferent pels homes i per les dones, justifica aquesta diferència i, a més, hi ha un tractament diferenciat. Però, encara que la llei parli d'igualtat, no vol dir que això es passi a la pràctica. Per què? Perquè hi ha tot un substracte que és fet de tradició, hàbits, costums, imatges socials, prejudicis, que seguim transmitint d'una generació en una altra i que fa que seguim considerant que hi ha uns gèneres que són models de comportament pels homes i per les dones, cada un té el seu gènere, el seu model de comportament, i que sempre el model masculí és superior al model femení. Aquesta jerarquia, ja us ho explicaré, està implantada des de molts petits en les criatures. Per què? Perquè la veuen al seu voltant, perquè els hi transmetem, etc. Llavors, esclar, contra això és molt més difícil de canviar. Hi ha d'haver un esforç de canvi cultural molt profund, que passa per què? Per primer posar de manifest quines són aquestes desigualtats, perquè com que les tenim naturalitzades, com que ens sembla que és lo normal, no les veiem. I ens sembla que tothom és igual, tothom té les mateixes oportunitats, en realitat no les veiem. Per tant, primera cosa, hem d'aprendre a mirar. Nosaltres en diem la construcció de la mirada violeta, per donar-li així un aire simpàtic. Què vol dir? Aprendre a detectar els codis de tractament diferenciat entre homes i dones. Els codis que subordinen sempre les dones i que, a més, fan que si ets un home has d'actuar així, si ets una dona has d'actuar així. Això que sembla normal, doncs canviar-ho, detectar-ho primer. I un cop detectat, canviar-ho. Per tant, necessitem plans d'igualtat. Per què? Perquè si no, aparentment tot està bé, però en realitat, quan comencem a analitzar, veiem les grans discriminacions que patim les dones. I per tant, en aquest sentit, necessitem eines i eines col·lectives i eines que tinguin recursos i que vinguin de les institucions per anar canviant. I no intentar pim-pam tot, perquè això no es canvia així. És una feina molt llarga, de molts anys,
de fer un pla, d'avui una cosa, avui una altra, buscar la col·laboració de tota la ciutadania, perquè si es planteja com una norma autoritària que ve des de dalt, no s'entén. Més aviat sembla que, i això per què ara? Mentre que si busquem la complicitat de la ciutadania i li anem explicant i anem descobrint conjuntament les formes de discriminació existents, podem avançar amb aquest pla. I sempre tingueu en compte una cosa, és molt millor avançar conjuntament, encara que sigui 1 metre, que avançar individualment encara que sigui 1 quilòmetre. Si tu has avançat 1 quilòmetre personalment, molt bé, però no pretenguis barallar-te amb tots els que estan 1 quilòmetre enrere, perquè acabes tu cremat o cremada, com sabem i passa molt sovint, tothom en contra, no t'entenen i et desesperes i abandones. De manera que una cosa és el que tu pensis o el que pensis que s'hauria de fer, però és molt important, quan fem aquest tipus d'acció, posar-nos al nivell de com està l'altra gent, arrencar des de l'altra gent i això, anar avançant conjuntament. Una altra cosa molt important que m'ha fet aprendre l'experiència és no culpabilitzar mai a ningú. Per què? Perquè aquesta, i ara us explicaré quan entrem en el tema educatiu, aquesta manera de veure que ens diu que els homes són superiors a les dones i tenen uns drets superiors, això no està a les lleis, com hem dit, però està en els hàbits, doncs resulta que no en té la culpa ningú. És una cultura que ha estat heredada. Hem après a parlar en català i de la mateixa manera hem après els codis sexistes, els homes i les dones. I els hem après i els hem trobat com lo normal, perquè una criatura quan arriba al món, doncs el món és allò que veu i va aprenent que allò és el que és correcte, el que és normal, el que és real, i per tant ho interioritza i actua d'acord amb aquesta manera de fer. Per tant, ningú no en té la culpa. Una cosa diferent és, estem disposades i disposats a seguir transmetent la discriminació a les noves generacions o volem canviar? Perquè no som responsables del que hem rebut, però sí del que deixarem. Per tant, si pensem que algunes coses no estan bé, cal canviar-les, perquè no volem que les noves generacions tinguin les dificultats que hem tingut nosaltres. Per tant, els plans d'igualtat van en aquest camí. Han de servir per fer tota una sèrie de passos endavant que ens permetin d'anar esborrant tots els elements que són negatius dintre d'aquesta socialització de gènere jeràrquica que encara estem transmetent. D'acord? Això respecte al tema de les polítiques d'igualtat. Llavors, com orientar les polítiques d'igualtat? Jo crec que bàsicament hi ha com dos nivells. Un nivell que és, podríem dir, l'emergència. Una dona maltractada. Bé, doncs una dona maltractada necessita ajut avui. No podem esperar a que tot canviï. Una dona sense feina, una dona amb responsabilitats familiars, sola, sense recursos, tot això necessita un ajut molt immediat. Per tant, hi ha un pla d'actuació que és com d'emergència, podríem dir, no? I després hi ha un altre pla d'actuació que és com més de fons, que és aquest que us deia del canvi cultural. El canvi cultural, per tant, promoció de tot allò que és femení i a igualtat amb tot allò que és masculí. Ara entraré de seguida a explicar-vos els gèneres en aquest moment i com estan o com els veiem i cap on crec jo que haurien d'anar. Mireu, si entrem en la coeducació com una de les polítiques d'igualtat, què és el que veiem avui en coeducació? El terme coeducació s'ha utilitzat des de fa aproximadament un segle, una mica més d'un segle i ara. I ha tingut significats diferents en els diferents moments perquè les situacions eren diferents. La situació tradicional a Espanya durant el segle XIX encara, i en el segle XVIII encara més, era que a mesura que es va anar muntant el sistema educatiu estava pensat pels nens. Evidentment amb diferències molt grans segons fossin, perquè aquí no solament tenim la discriminació de gènere, tenim també la de classe, que és fortíssima. Per tant, no era el mateix educar els nens de l'aristocràcia que educar els nens de la pagesia.
Va arribar molt més tard, l'escola a la pagesia, i a més no els pagaven, eren més allò... la maledicció de mestre d'escola et puguis veure, perquè era sempre tot molt, molt malament. Però en tot cas era pels nens. Les nenes no s'hi pensava, no calia que aprenguessin a llegir. I quan estudies la legislació del segle XIX, doncs és molt graciós, perquè no, les nenes, diu a tot arreu, o sigui, primer, les lleis educatives expliquen que s'ha d'aprendre aritmètica, geometria, aquestes coses que deien. I després al final hi ha un capitolet que diu les nenes. Llavors diu, no, les nenes tot això no cal. N'hi ha prou amb que aprenguin a resar i a cosir. I si alguna volgués aprendre a llegir, la mestra li ha d'ensenyar. I pot demanar ajut al capellà o al mestre si té més de 40 anys. O sigui, la mestra no sabia llegir i el capellà vés a saber i el mestre era molt gran perquè no fos cas que ens espatllés les nenes, no? Bueno, durant molt temps, fins i tot l'escola de les nenes es deia costura, ho haureu vist, amb alguns llibres antics diu anar a costura, perquè no aprenien a llegir, aprenien a cosir, el que es considerava propi d'una dona, aprendre a resar i a cosir. Bueno, això fa que arribem a començaments del segle XX amb uns nivells d'analfabetisme femení brutals. Jo recordo, per exemple, per dir-vos, la meva àvia, que era una dona de poble, sabia firmar i sabia escriure. I jo quan recordo els seus, o tinc encara alguns papers seus, una signatura clarament d'algú que no sap, que no sap escriure, que escriu amb molta dificultat, però era la il·lustrada del poble, la que els hi llegia les novel·les, perquè les altres dones ni sabien. Estic parlant d'una dona que va néixer el 1892 i, per tant, això passava cap al 1910, fa un segle, 4 dies, com si diguéssim en termes històrics. Doncs la gran majoria de les dones a Espanya, i a Catalunya igual, no sabien llegir. Quan comença tota l'etapa de dir no pot ser això, les dones han d'estudiar i han de fer coses, què passa? Doncs que es diu, no, és que el que no pot ser és que les nenes vagin a costura, les nenes han d'anar a l'escola. Per tant, fem coeducació, escola mixta. I aquí hi ha una gran batalla per fer l'escola mixta. No us la puc explicar en detall perquè no tenim temps, però hi ha una gran batalla. La república intenta fer l'escola mixta, però la república s'acaba, només no arriba al 30%, després s'acaba, ve el franquisme i diu, oh, quin disbarat, nuestros chicos viriles no pueden afeminarse, etc. Tornar a separar tot, prohibida la coeducació. Arribem a l'any 70 amb la llei d'educació no diu escola mixta, però diu no es pot discriminar ningú per raó de tampoc de sexe. Per tant, comencen les escoles a ser mixtes, 1970. I així tenim la implantació de l'escola mixta. La implantació de l'escola mixta fa donar un salt extraordinari en els nivells educatius de les dones. De cop i volta, doncs, als anys 70 ja arribem a que hi hagi 50% de dones, d'alumnes del batxillerat. Fins a aquell moment no. I als 80 s'arriba a 50% de dones a les universitats, que havia començat amb 4%, 5% abans de la guerra. Per tant, un gran salt educatiu. Ja està tot aconseguit? Aparentment sí. A partir de la transició ens vam posar a estudiar-ho per veure si efectivament ja estava tot. I vam començar a descobrir que no era així. On està el problema? Mireu, abans d'explicar-vos què passa a les escoles, us explicaré les conseqüències. Quins són avui els models d'home i de dona i quins problemes presenten? Doncs mireu, els models d'home i de dona que tenim i en els que estem encara educant a les noves generacions són models que ens venen de molt antic i són models que han estat configurats en altres èpoques, en altres societats, en èpoques de molta carència de tot. Per tant, es van especialitzar els sexes, els homes, doncs lluitar, defensar, i les dones cuidar, amb la poqueta cosa que tenien, intentar fer viure les criatures, que la majoria se'ls hi morien. I això ha donat dos gèneres diferenciats.
però amb una cosa que és que ja s'ha donat preeminència en el gènere masculí, per una sèrie de raons que, si voleu, després hi entrem, si tenim temps de fer col·loqui. En tot cas, arribem ara a la situació actual amb una societat completament diferent. I arribem encara amb aquests models, perquè hi ha una cosa que està clara. Les societats humanes canvien, i sobretot ara canvien molt de pressa, més de pressa que les mentalitats. Estem utilitzant una llengua que ens ve de fa 2.000 anys, evidentment que ha evolucionat, però en realitat l'estructura és la de fa 2.000 anys, amb unes càrregues semàntiques encara que ens venen de fa 2.000 anys. Per exemple, el fet de que sigui el masculí plural, o el masculí en general, sigui considerat l'universal i el femení sigui el particular. Això ens ve d'una llarguíssima dominació masculina que feia que només es considerava els homes i les dones eren una mena d'apèndix, que estaven a casa i no podien fer res, per tant no calia parlar-ne. Per tant, veiem com les mentalitats van més lentes a evolucionar i els models que estem utilitzant de socialització femenina i masculina ens venen del passat. I tenen tota una sèrie de problemes. Això no tinc temps d'explicar-vos amb molt detall, però per fer-vos una pinzellada. Bàsicament, el model masculí que transmetem és el model encara del guerrer. Els nens encara els exigim que siguin valents, que siguin actius, que siguin violents, que s'imposin sobre el seu entorn. I això implica, perquè fabricar un guerrer vol dir mutilar, podríem dir, o no deixar desenvolupar en la criatura tots aquells sentiments, actituds, etc., que el fan tendre, que el fan identificar-se amb l'altra persona, que el fan posar-se al servei de l'altra persona. Fabricar un guerrer és el contrari, és fabricar algú que només té els seus interessos i els ha d'imposar. I si és així, tu no pots entendrir-te, perquè si tu et fa pena el teu enemic, no el mataries, quan l'obligació del guerrer és matar-lo. Per tant, hem de tallar tot el que són sentiments de compassió, sentiments d'identificació amb l'altre. Això us estic parlant del model. Després, evidentment, les persones tenim part del model, però no totes per igual, unes més, unes menys, etc. Clar que als nens els hi traspassem emocions, però els hi traspassem emocions guerreres, o sigui, de triomf. I estem tipes de veure-ho a les escoles, però al carrer també es veu, nens que tenen 5 anys i disparen. No se sap a qui, no tenen res contra ningú, però oi que no heu vist ni una nena que faci això? Les nenes no se'ls hi acut al revés. Fa anys es va fer un vídeo, una experiència portant tot de nens en una habitació dient hi ha moltes joguines, i eren joguines de nena, i després es va fer la contrària, portar les nenes en un lloc amb joguines de nen, i les nenes, estava filmat i es va veure, no? Les nenes a vegades agafaven una pistola, pum, em mato, i queien a terra, incapaces de matar l'altre. En canvi els nens agafaven els cotxets de nina per pagar l'altre, enteneu? Bueno, aquesta és la socialització dels nens, que té unes conseqüències terribles pels homes, i de seguida us les explicaré. Què tenim en la socialització dels nens? Perdoneu que us ho estic explicant molt de pressa i sense matisos, i això necessita molts matisos, perquè si no queda massa estereotipat, però el temps és el temps. Què passa amb la socialització de les nenes? Tenim l'altra banda, la nena socialitzada per ocupar-se dels altres, per no dedicar-se a si mateixa, sinó per entendre la necessitat de l'altra persona i dedicar-se a l'altra persona, per desenvolupar l'empatia, per desenvolupar l'atenció a l'altre. Ens ve de tots els mil·lennis en què les dones han tingut cura de les criatures, dels vells, de tothom.
Per tant, en les nenes, què es desenvolupa? Es desenvolupa el llenguatge. En els nens desenvolupem el moure's en l'espai. En les nenes es desenvolupa el llenguatge, que és la relació. La relació i la relació amb la nina, i què passa amb la nina, i li parlen, i ara et poso a dormir, i ara... Tot el que és l'ocupació respecte de l'altra persona. I amb això què fem? Amb això fem que efectivament la nena no se centri en ella mateixa, sinó en la relació, sempre per estar al servei d'algú altre. Això està molt escrit en la pedagogia. Per exemple, si llegiu el Rousseau, trobareu que ho formula esplèndidament. Jo és que encara em faig creus que l'Emília hagi pogut ser el llibre de capçalera de tant professorat, i el capítol 5è, que parla de la Sofia, llavors diu: mai diguis a una nena que té raó. Sempre quan et diu alguna cosa, digue-li que està equivocada. Per què? Perquè la nena ha d'aprendre a subordinar-se al criteri d'un home. I si pensa que té raó, doncs després ella voldrà fer la seva, no es voldrà subordinar. Per tant, tingui raó o no, tu digue-li que s'equivoca, que no sap. És a dir, la creació sistemàtica de la inseguretat. Enteneu? En les nenes desenvolupem la creació de la inseguretat. I una nena que es vulgui posar per davant, mal vist. Aquesta on va? Què s'ha cregut? Amb un nen això no solament ho trobem bé, sinó que ho estimulem. En la nena ho critiquem. Amb la qual la nena va enrere. O sigui, podríem dir l'essència del model masculí, de la masculinitat, és encara el guerrer, i el guerrer no solament en termes físics, sinó també intel·lectuals, econòmics, etc. L'essència de la dona és el servei de l'altre. El segon, sempre en segon terme, el segon sexe, que ens va dir la Simone de Beauvoir, sempre subordinada. I si no té ningú per servir, el busca desesperadament. La búsqueda de l'amor constant de les dones, perquè si no tinc ningú, la meva vida no val, no té sentit. Conseqüències d'això. Doncs mireu, les conseqüències avui jo crec que són pitjors pels homes que per les dones. Per quina raó? Perquè el model femení ha evolucionat. El model masculí no. Com passa sempre amb els models de domini, li costa més d'evolucionar. No perquè els homes siguin pitjors, ni més tontos, ni més res. És perquè, com que tenen poder de perdre'l. Són més conservadors. Per tant, resulta que això no volen tocar. Costa molt que ho toquin. Resisteixen. En canvi, les dones no teníem res a perdre, com si diguéssim. Per tant, hem lluitat per evolucionar. Quina és la conseqüència? Que els homes estan pitjor. En quin sentit? Doncs mireu, d'una manera molt brutal. Quan en un cert moment, jo com a sociòloga no entenia i per què els homes moren abans. Tradicionalment les dones vivien menys que els homes, de mitjana. Perquè morien molt de parts i d'esgotament de tantes maternitats i de tanta feina i de tantes coses. En aquest moment tenim el contrari. Tenim que a partir de 2 anys comencen a morir més ràpidament els nens que les nenes. I això es va accelerant. I el període de màxima diferència és entre 15 i 30 anys. Per exemple, amb dades del 2013, em sembla que és, perquè no he vist encara les més recents, perquè sempre va retrasat, la gent que moria amb 20 anys, 76% eren nois, dades d'Espanya, i 24% noies. La gent que havia mort aquell any tenien 20 anys. I de què havien mort aquests nois? No de malaltia, poquíssims de malaltia. La gran majoria del que es diu causes externes, en termes dels que s'utilitzen per classificar les morts. Primera, suïcidi. Això fa 10 anys no era així. Fa 10 anys la primera causa de mort eren els accidents. Amb la crisi han augmentat els suïcidis, han passat davant dels accidents.
primera suïcidis, segona accidents, tercera drogues, quarta homïcidis i cinquena drogues. És dir, tot coses evitables, que es deuen a un comportament, a assumir un risc. Però, diguéssim, el risc de morir perquè anaven a la guerra quan ens invadien els francesos i aquí algú ens havia de defensar, era un risc que tenia un sentit social. En aquest moment, aquest tipus de risc que assumeixen els nois no té cap sentit social, no profita a ningú. És una pèrdua de vides per ells i un desastre per les seves famílies. I a la societat no li aporta absolutament res. Enteneu? Per tant, clar, si hem fabricat un guerrer i després no hi ha guerra, aquest guerrer s'ha d'afirmar en un lloc o altre, ha de demostrar que no té por, ha de ser valent. I com ho és? Agafant una moto i fugint. Demostrant que amb ell no li pot passar res, que ell és capaç de tot. Enteneu? I em direu, i els suïcidis? Doncs molt fàcil. Els suïcidis, si tu has fabricat un guerrer que ha de triomfar, però és que després resulta que això de triomfar està molt difícil, resulta que surten al mercat de treball amb 2 carreres i l'únic que poden fer és repartir pizzas, per tant, fracassos. Clar, en molts casos, com mantens la figura de l'heroi, del triomfador, quan la realitat no et dona absolutament cap mena de possibilitat de triomfar amb res. Triomfa un i tots els altres. Fixeu-vos, per un Messi que hi ha, quants que podrien ser el Messi i que acabaran frustradíssims. I el Messi durarà un temps, després vindrà un altre. Qui es recorda ja del Ronaldinho, ja no diguem d'altres, no? Desapareixen, fins i tot el número 1. Una frustració terrible, que en el model d'home que estem fabricant li provoca molt malestar. I a partir d'aquí van morint més els homes de malaltia, cada vegada més amb l'edat. Però en molts casos són malalties, això encara no he pogut entrar a fons perquè hauria de treballar amb metges i no he pogut fer, són malalties que jo crec que es deriven també d'aquest model de masculinitat. Per què? Perquè doncs, si un home es queda sense feina als 45 anys, doncs és molt possible que tingui una depressió, que begui, que d'alguna manera doncs, faci alguna cosa desesperada perquè és com que s'autocastiga per no haver aconseguit allò que figurava que havia d'aconseguir. Enteneu? Per tant, un model de masculinitat que és molt negatiu. Més, tota la violència. No hauríem de dir violència de gènere, hauríem de dir violència de gènere masculí. Quan diem violència de gènere és un problema de les dones, perquè gènere ho hem assimilat a les dones. No. Gènere entenen els homes i entenen les dones. I la violència està en el gènere masculí. Està en el model. I està en les persones, que les eduquem perquè siguin violents. Llavors, hem detectat una part, que és la violència dels homes sobre les dones. Però és molt més gran encara la violència dels homes sobre els homes. Per exemple, quan veiem què passa amb els homicidis, 93% són homes que maten homes. Però això no en diem violència de gènere, això són homicidis, són baralles, no ho detectem com a violència inscrita en el gènere, enteneu? Però ho és. Què passa amb les dones? Quins problemes té avui el gènere femení? Doncs el gènere femení no té tants problemes perquè en realitat ens permet de viure més anys, però també amb tota una sèrie d'inconvenients. La violència de gènere que coneixem com a tal i que vol dir les morts de les dones absolutament inútils, absolutament inexplicables, sense cap mena... O sigui, fixeu-vos, hi ha una cosa terrible, que és que les dones que estem socialitzades per cuidar els altres, per estar al servei dels altres, tota la idea de l'amor com donar-se, aquest donar-se, al no tenir reciprocitat en l'altre gènere, resulta que una cosa tan bonica, podríem dir, com estimar els altres, cuidar-los, etc., se'n gira en contra. Per què? Perquè només donem. En l'intercanvi donem més del que rebem.
globalment, després hi ha parelles o hi ha persones de tot tipus, però i més ara, perquè ara treballem, és a dir, hem assumit la part masculina, però la part femenina els homes no l'han assumit, amb la qual cosa resulta que nosaltres és com si portéssim una part i mitja del treball social necessari. Llavors, les dones donem i rebem a canvi una part molt més petita d'afecte, d'atenció, de cura, etc. Amb la qual cosa, les dones és com si ens anéssim empobrint. Ens empobrim materialment, i això ja és prou conegut, no? La feminització de la pobresa que s'ha dit, però també personalment, perquè esclar, doncs, cada vegada podríem dir tens més problemes, tens més dificultats, i no t'ajuden, etc. I tu sempre has d'ajudar l'altre. És una conseqüència d'una socialització de gènere que ja no correspon a les necessitats socials ni a la situació social. Bé, dit això, ho hem de canviar. I com ho podem canviar? Sobretot per l'educació. Estem treballant jo estic en un grup que es diu Coeducació, que també treballarà amb vosaltres, acabaré de seguida, que treballem amb aquests temes i treballem amb les escoles, etc. I estem treballant en els parvularis i en les escoles bressol. Ens ha costat molt entrar-hi perquè a les escoles bressol tothom deia no, són tan petits que no sabem si són nens o nenes, no hi ha diferències. Bé, hi hem entrat i ho veiem. Les criatures són socialitzades a diferència de les joguines, diferència dels colors, diferència dels estímuls, diferència del llenguatge, diferència de tot, des de que neixen. Cap als 2 anys van adquirint entre 2 i 3, 3 i 4, depèn de quin moment i quina criatura, però adquireixen la consciència de ser nens o de ser nenes. I entre 3 i 4 anys tenen adquirida la jerarquia. Els nens saben que ser nen és més important que ser nena. Per tant, i que no solament això, que si ells es comporten com una nena es degraden. Perden el seu poder, la seva prevalència. Per tant, quan els donen una joguina de nena, la llencen, s'enfaden, això és de nena. Tenen perfectament adquirida la jerarquia. Les nenes també, perquè comencen a cedir. Per exemple, surten a jugar al pati, imaginem en una escola bressol, i hi ha bicicletes. Els primers que surten són els nens, les agafen i es posa d'això. Les nenes es queden enrere, alguna vegada intenten acostar-s'hi i prendre-li... No, el nen fa així, l'agafa, sense ni ser-ne conscient. I la nena es queda enrere. Quan un nen deixa una bicicleta, la nena l'agafa, el qual vol dir que a ella també li interessaria jugar-hi. Però, generalment no pot, perquè el nen ja ha passat davant. Per tant, la nena comença a cedir espais, perquè els altres s'imposen, i s'imposen a cops. Per tant, hem de començar des de les escoles bressol, perquè si no ja els fabriquem malament. I després, canviar-ho després és molt més difícil. Des de les escoles bressol. És més, des del moment que neixen. El que passa que és molt més difícil que les famílies, poder agafar les famílies i poder treballar amb les famílies. És més difícil. Els aparells que tenim de socialització són les escoles, és el sistema educatiu. El sistema educatiu s'ha de posar amb aquest tema, perquè si no estem tornant a fabricar uns homes i unes dones que no són adaptats a la societat actual. I això els hi portarà molts problemes. Tants problemes com que poden arribar a morir si segueixen aquestes línies. Llavors, tenim tota una sèrie de mètodes, però això em sembla que ja ho explicaràs tu, no? Per treballar a les escoles, per detectar, per construir la mirada violeta, per entendre què és el que no fem bé, i a partir d'aquí, doncs, anem canviant-ho. Però, jo ho deixo aquí perquè em sembla que a partir d'aquí ja ho explicaràs tu, no? Vale, gràcies. Gràcies, Marina. Molt bé. Doncs gràcies, Marina, per aquesta...